dia, benvinguts i benvingudes al nostre programa especial de Mascletaes. Fins al 19 de març ja sabem que estarem així acompanyant-los puntuals des de la plaça de l'Ajuntament. Avui amb un succés important, i és que farem el programa igualment, però la Mascletà acaba de suspendre's a les 12 del migdia. S'han reunit i han decidit que per causes meteorològiques i sobretot per causes de seguretat es suspèn eixa segona mascletà així a la plaça de l'Ajuntament. Estan desmuntant-la. Això també ho veurem així en directe en este programa especial, una cosa que suposa Ferran que no hem vist mai, perquè això sol fer-se a partir de les 2:30, una vegada acabat la mascletà, però estem veient el drama de la pirotècnia Tamarit d'Alfarrasí, que avui s'estrenava en esta plaça i que finalment no ha pogut fer aquesta estrena tan especial. Bona vesprada, Carolina, molt bona vesprada, amigues i amics. Disgust el que hem patit un poquet avui amb aquesta suspensió per motius, òbviament, de seguretat d'esta segona mascletà, però la seguretat és el més important, així que és una decisió presa a molt de trellat. Així que bona vesprada, estem així igual per a fer-vos companyia. Nosaltres així no s'ha parat el trànsit, anirem passant, veure com passa la gent, que també s'ha costat moltíssima gent que encara no s'havia enterat que s'ha suspès aquesta segona mascletà, i veurem les reaccions del públic i sobretot del pirotècnic, que imagine Rosa Porta, la nostra reportera a peu de mascletà, que està vivint això, un drama absolut. Rosa, bon dia. Bon dia, companys. La veritat és que més que drama ja s'ha assumit, la suspensió ha sigut per causes de seguretat, aleshores drama una miqueta perquè era el segon aniversari, primera vegada que disparàveu. Dani, com esteu portant això? Bé, la veritat ja t'he dit, crec que no és un drama, és una qüestió que no és imputable a l'Andesa, són qüestions de seguretat, com has pogut comprovar n'hi ha moments que les ratxes són molt fortes, i realment la il·lusió continua intacta. Tenim moltes ganes de poder debutar. Si no ha pogut ser avui per les inclemències, esperarem la nostra oportunitat. N'hi ha prevista alguna data per a poder fer realitat aquest somni de disparar per primera vegada a la plaça de l'Ajuntament? No, en aquests moments encara no tenim una data, però bueno, esperem que pugui ser i que pugui ser lo antes possible, perquè, com has pogut veure, l'espectacle estava ja preparat per a poder disparar i desgraciadament no ha pogut ser avui. Hem de dir, companys, que estem ací a l'entrada de la Catedral de la Pólvora perquè ara mateix estan procedint a desmuntar tot el material pirotècnic, la part elèctrica, anem a dir, i és una miqueta perillós el fet que estiga la gent ara mateix transitant per ací dins, i per això estem ací a les portes. Què és el més delicat a l'hora de desmuntar aquesta mascletà? Precisament, com estaves comentant, la part més delicada és el poder anar a Treviatge desconnectant tota la part elèctrica que portava per al dispar en màquines de disparo, i això és un poc la feina ara a l'hora de desmuntar un poc més delicada del procediment. Després ja és el desmuntatge de la mascletà, simplement poder desmuntar-ho, encaixar-ho, tornar-lo a dur a fàbrica i que espera el seu moment. Conta'm, Dani, com ha començat el matí d'avui? De bon matí ja bufava el vent, ja sospitàveu que podia passar això? Sí, la veritat és que sospitar-ho ho sospitàvem, teníem l'esperança de que poguera anar a menys, però lamentablement ha sigut al revés. Rosa. Ratxes més fortes, han començat el muntatge a les 6 del matí, l'aire entonces ja era fort, però, clar, la nostra obligació era de tindre-ho preparat, tindre-ho a punt, perquè al ser una qüestió que és un vent de ratxes, no sabia si a mitjan matí podia calmar i podien fer. De fet, la veritat és que des del centre de coordinació s'ha apurat fins a l'últim moment antes de prendre la decisió de suspendre, perquè fins a les 12 pràcticament no s'ha pres la decisió. Digues, Carolina, que volies fer alguna pregunta. Rosa, no, una curiositat, quan passa una cosa d'estes i s'ha de suspendre una mascletà, com és el cas, què es fa? Li donen un altre dia? Com s'ho munten? Què passarà amb la pirotècnia Tamarit, que a més, com has dit, avui s'estrenava i tenia tota aquesta il·lusió posada? Què passa amb aquesta mascletà? Si es torna a repetir un altre dia o què? Sí, em pregunta Carolina que què és el que passarà ara, què passarà amb la mascletà. Estava previst que es dispararà avui, no es dispararà. Quin és el procediment que es fa ara? Sí, ara mateix el procediment és, en primer lloc, a desmuntar l'espectacle, es torna a encaixar, es torna a dur a la fàbrica, s'almacena
i en un principi estem en això, a expenses de que ens donen una data nova on se puga fer l'espectacle i el tornarem a dur el mateix per a que puga disfrutar la gent. I poder estrenar, que havíeu preparat una mascleta per a tots els valencians i valencianes. Pues sí, la intenció era eixa, el poder haver debutat en la plaça en una mascleta per a tots els valencians, però no ha pogut ser per tema del temps i esperem que tindrà aquesta oportunitat. Bé, Digues, però Ferran. a tot això, felicitats a Daniel Tamarit, perquè avui fa 2 anys ja la seva pirotècnia. Jo crec que tindrà molts més anys La més per a jove, per a no? disparar. La més Segurament. jove. Precisament ahir teníem la més antiga i avui la més jove. Què suposa per a un pirotècnic jove de professió disparar en esta plaça? Hi haurà més oportunitats, segur. El primer i principal, felicitar-te de tot el programa, perquè avui sí o sí compliu 2 anys. Això no vos ho lleva ja ningú. Sí, això moltes gràcies, Dani. Sí, avui precisament per això teníem aquesta il·lusió i aquest plus extra de que avui és l'aniversari de l'empresa, avui complia 2 anys i, bueno, però esperem celebrar-ho, com se sol dir, en una altra ocasió. I què suposava per a tu, pirotècnic també, en molta trajectòria, però jove, disparar així a la Catedral de la Pólvora per primera vegada? Crec que és el màxim. Per a un pirotècnic valencià d'ací de la casa, l'iniciar un projecte com iniciarem fa apenes 2 anys, que hagin confiat des del consistori per a que estiguem així, per a nosaltres ja era un premi i la veritat és que és això, teníem molta il·lusió i a nivell personal pues, és on te queda aquest puntet agredolç de poder dir ja estava tot, sols ha faltat un puntet per a poder ensenyar la filosofia d'esta empresa en les mascletaes. No et preocupes, Dani, que segur que tenim aquesta oportunitat de veure aquesta perfecta, preciosa mascletà i res, el deixem que continues desmuntant i d'això uns minutets potser tornem a connectar amb tu per veure com va ja el procés de desmuntatge, val? Perfecte, doncs així estem, fa el que vulgueu. Fins ara, companys. Moltes gràcies, Gràcies, Rosa. Rafa. Quina diferència, Vinga, no? va. De Ànim, dia, ànim a Daniel. ahir a estes hores, com estava la plaça, Sí, estava... Bueno, amb, Però no passa res, amb moltíssima Carol. gent, Hem no d'estar passa res. contents. No, Això però passa, estem en primavera, el que volia la pluja dir... i el vent... Gràcies. El que volia dir és que igualment avui volem interactuar amb vosaltres des de casa, no? Amb un hashtag que posem-li falles a punt per a que ens digueu si fa vent allà en el vostre poble, en la vostra ciutat. Què vos pareix? Si vos fa llàstima que suspenga, com no, una mascletà. Qualsevol cosa que nosaltres vos llegim. Clar, falles a punt i mascletados o mascletar desmuntar. També, desmuntar mascletar. Desmuntar dos. Bé, anem a repetir el tema de les etiquetes per a que vos quede clar. Mascletados és l'etiqueta oficial d'avui i falles a punt en les vostres imatges dels vostres pobles com els que s'envieu en estos moments. Al final te has salido con la tuya vientecito y por tu culpa no vamos a poder disfrutar de la mascletados. Esperemos que mañana no vuelvas a hacer lo mismo. Ben, estàs avisat, tot que fins dimecres encara podem tindre ràfegues de vent, però esperem que demà no repetisca. I un altre més, de Montse Català, la pirotècnia Tamarit comença a desmuntar la mascletà. Ha sigut suspesa a causa del vent i avui s'estrenaven. I tenim un altre tuit, n'hi ha molts, intentarem llegir els que puguem. Volem això desmuntar així en directe i a més avançar-vos que tindrem convidades com Reyes Martí, amb qui comentarem tot això, i Marina Civera, la fallera major 2019, estarà també així per comentar totes aquestes inclemències i també fer un repàs del que va ser el seu regnat. No, suspenden mascletados, però nosaltres estem així i està tot l'equip treballant per a vosaltres, per oferir-vos un programa especial, com sempre, i la nostra companya Sònia Fernández està al balcó de l'Ajuntament, que imagine que estarà buidet, però amb algú parlarà. Ella sempre troba amb qui parlar. Sònia, què tal? Com estàs? Bona vesprada. Bon dia, bona vesprada, companys, Carolina, Ferran. Jo estic ací al balcó de l'Ajuntament, que és el lloc que pertoca, i a més estic molt ben acompanyada per Carlos Galiana, president de Junta Central Fallera, perquè, Carlos, ens hem quedat sense mascletà. Sí, la veritat és que sí, que el vent ens ha obligat a suspendre esta segona mascletà, però jo crec que és important que per la seguretat de tot el món hem hagut de prendre aquesta decisió. Estem una miqueta despagats, però la seguretat ciutadana és el primer de tot. Sí, perquè no només el vent donava picos molt alts per a una mascletà, inclús al principi hem plantejat de llevar, per exemple, els aeris o el terratrèmol, que encara que desluís un poquet la mascletà, se podia fer, però és que tampoc es permetia això. A banda, vos puc informar que els bombers tenien 120 serveis pendents per a fer en tota la ciutat, perquè evidentment no només està en la plaça de l'Ajuntament,
i volien suspendre quant abans millor també perquè ells quedaren lliures per atendre altres coses de la ciutat. No estar pendents ahí fins a última hora de si se suspenia o no esta mascleta. Una coseta, així al balcó de l'Ajuntament també hi ha moltes persones convidades, juntes locals, que per sorteig tenen la sort de poder gaudir d'una mascleta. Què passarà amb la mascleta, que estàvem escoltant abans també a Tamarit, que estava una miqueta esperant què és el que passaria amb ells, i què passa amb este sorteig? Bueno, pues precisament ara mateix, ara després baixaré a parlar del pirotècnic, per a donar-li un suport per tot el que ha passat, perquè tenia molta il·lusió d'ells per a la plaça, per veure en ells si seria possible, per exemple, el dia 21, que és dissabte, que les tanques encara estan ficades, fer-hi a mascletar, i també potser la mateixa gent que anava a vindre avui que pugui vindre el dia 21. Però tot això també dependrà, evidentment, del pirotècnic, dels seus compromisos, del seu calendari. Però els fallers estarien ben contents de que encara hi haguera un dia més de mascletar, no? Bueno, no ho sé, potser ja volen descansar després de 10 dies i volen tindre el 21 per a rentar la roba i tot el que passa en falles. Però bueno, si Tamarit diu que endavant, nosaltres per la nostra part no n'hi hauria cap problema. Però bueno, no passa res, que és el dia 22, també es pot rentar la roba, no? També. Jo és que ja només penso que el dia de neu, a veure si arriba prompte per a dormir. Ja estem així, estem a dia 2, no? I estem a dia 2. Imagina't, però bueno, bé. Bueno, Carlos Galeana, moltíssimes gràcies per atendre's. Molt bona presa de decisió, la seguretat davant de tot, i ara et deixo que vagis a fer els teus compromisos, que vagis a parlar amb el pirotècnic i, sobretot, que continues gaudint d'estes falles 2020. Ens tornarem a veure per així. Molt bé, moltíssimes gràcies, espere en la mascleta de demà. Jo així estaré. Sí. I tant que vos veureu, perquè teniu 18 dies per a veure-vos. La comptem com a bona, no? Avui és mascleta 2, en aquest hashtag mascleta 2, encara que no hi ha mascleta, però demà serà la mascleta 3, perquè si no es descontem, no? Mascleta 2. O com? Vinga, mascleta 2. Inexistent, però mascleta 2. I a més, tenim alegria, tenim protagonistes de la festa. Anem a estar molt entretinguts fins a les 2 que comenci l'informatiu, perquè tenim la sort de tindre en este plato de nou a Reyes Martí, la nostra pirotècnica de capçalera, i al seu costat Marina Civera, Falla Major de l'any 2019, que estarà amb nosaltres durant aquestes falles comentant els millors moments d'esta festa. Benvingudes, amigues. Benvingudes, molt bona vesprada. Reyes, comentar abans que res, perquè ella sent com a pròpia la llàstima, la pena que pot tindre ara el pirotècnic. Sí, perquè ara quan estava mirant les imatges, jo sé el que és desmuntar un espectacle i te dona molta pena. T'ha passat alguna vegada, Reyes? Jo he disparat en l'any 2007, se mos va anul·lar l'aèreo. El terrestre. Per el vent també? Sí, a més feia més vent que avui, aquell dia. I la veritat és que una mascleta, clar, si tu ja vas a fer una mascleta terrestre completament, tu ja t'ho organitzes d'una forma. Van tindre que improvisar una miqueta damunt aquell any, era l'any que portàvem la piropercussió, van haver moltes coses que no és el mateix. Jo crec que és bona decisió, el que passa que ara el que estan fent, a més en les imatges podíeu veure com les caixes corrien. Sí, no, és que s'embola tot. I ara el que estan fent és molt desagradable perquè tu ja ho tens tot muntat, està tot estupinat i, clar, és una pena per ells que és el primer any. Venen en il·lusió. No, i com tu deies, es veu que tenien molta pirotècnia aèrea i ell mateix ha dit, és que si jo no la puc fer completa, perquè si no t'ho penses i la fas més terrestre o com siga, però si no la puc fer completa no la fas, perquè es parlava a primera hora del matí de fer només la terrestre. El que passa que això tens que arriesgar-te molt, perquè quan fas una mascleta terrestre completament, tu ja t'organitzes les parts finals, perquè clar, que acaba el terratrèmol i que estem acostumbrats al bombardeo, n'hi ha que inventar-te d'una altra forma. No, haguera deslluït molt i sobretot era la seva primera mascleta a la plaça de l'Ajuntament, han decidit bé per totes les parts i sobretot per seguretat. Llàstima per el personal que ha vingut a desplaçar expressament a veure la mascleta, però avui en dia la seguretat és el que prima de tot. Marina Civera l'any passat va tindre sort, cap mascleta es va haver de suspendre, ni per vent, ni per pluja, ni per res, no? Això, de fet, estàvem parlant les dues abans, que quina sort vaig tindre jo l'any passat, que ningú es va... Bueno, és que tingueren també de 9 dies de sol, que va fer un temps meravellós durant 9 dies, encara que plogué la crema, encara que va ploure. Però les mascletes és que totes van ser espectaculars, és que no va fer gens de vent, i això que en març sempre n'hi ha molt de vent, així que és una llàstima que es comencem així a les falles, però encara queden molts dies per davant. Encara queden molts dies i ahir va ser, com diem, espectacular. Va ser preciós, va ser tot el dia perfecte. Començarem molt bé, però mira que curiós, perquè Reyes ha vingut disgusta al plato. Avui no tinc que tomar nota. Avui no tens nota, avui et salves d'eixa. Reyes estava disgusta per Dani i per Tamarit, per els companys de la Vall d'Albaida que venien a disparar, i després
Marina venia disgustada també per Consuelo, perquè estava pensant en ella, dient, mira, Consuelo s'ha perdut una mascleta enguany. Realment dos, perquè com el dia de la crida va coincidir en el 1 de març este any, que és una novetat que també ha hagut este any, ja havia perdut en principi un dia de mascleta, no? I ara també un altre, a mi me dona un poc de pena i estava dient que el meu cor avui estava en ella, però bueno, segurament que es compensa d'alguna manera per als fallers i per a ella i per a tot l'any. És que mira les ratxes, perquè dius, ai, no feia tant de vent, però de cop fa aquestes ratxes de vora 100 km/h. Claro, tenim ganes de saber... Solo primer, estem pensant també en Consuelo, con Marina, i vos comente que després podrem parlar, la nostra companya Sònia parlarà en Consuelo per a escoltar aquestes paraules i a veure com es sent en aquesta primera mascleta suspesa. Avui que està més tranquil·leta i més desahogada, en el balcó de l'Ajuntament pràcticament buit, tindrà aquesta accessibilitat a parlar amb la fallera major. I una mica de relax també, dic jo, que no vindrà mal, perquè després de la crida d'ahir i d'un dia tan intens... Aquestes imatges, jo això no ho havia vist mai, i menys per televisió. Normalment acabem el programa de les mascletades a les 2:15, quan el pirotècnic puja al... A les 2:30 s'ha replegat. Clar. Mira, estan tots els grupos. Mira. I això torna a embolicar. Després, quan ho desemboliques, que no te s'ennugues res, que no és... La faena és dura. Perquè quan ja està disparat, com queda la cosa? Molt diferent, clar. N'hi ha les cordetes menudes, això se desestima, però les gordes, que són les que muntem, la mascleta, això és el que s'arropleguem. Ho limpiem dels cordells, i, clar, estan arroplegant tot. O sigui, tota la feina que han fet durant tot el matí, avui estan arroplegant-la tota. Amigues, li fem un xicotet homenatge, Reyes i amigues, als companys d'Alfarrasí des de la Vall d'Albaida, a la companyia Tamarit, 2 anys en la pirotècnia joves, però moltíssimes ganes. Nosaltres hem visitat el seu taller des de la Vall d'Albaida i hem vist com preparaven esta meravella, que avui no es dispararà, però n'hi haurà més oportunitats. Però algun dia serà. El somni dels dos socis de la pirotècnia Tamarit era disparar en la plaça de l'Ajuntament i ho han aconseguit en un dia ben especial, perquè és que a banda avui complixen 2 anys. I què han fet? Han volgut regalar solidaritat i han dedicat la seva mascleta a una fundació. I és que això de ser faller, coeter, pirotècnic, fester i solidari no està renyit. Hola, Dani, conta'm què heu preparat, perquè altra cosa no, però especial el segon aniversari és... Sí, la veritat és que hem preparat una mascleta on volem donar-se a conèixer, perquè és una empresa que debutem en la plaça i hem preparat una mascleta que esperem que a la gent li agrade. Molt de ritme, en uns principis un poc especials i celebrar el nostre segon aniversari en una mascleta per a tots els valencians. La veritat és que se planteja amb molta il·lusió i amb molta responsabilitat per el lloc que tots coneguem com a la catedral. Entonces és un repte molt important per a una empresa tan jove. Jo em dedicava ja a això des de fa molts anys i em va sorgir l'oportunitat i en el meu company Vicent vam iniciar una empresa nova i ens dedicarem a fer això. Per a la mascleta de la plaça de l'Ajuntament preparem, primer dissenyem quin és l'espectacle que volem fer i a partir d'ahir anem preparant tots els passos que ens du a tindre tot el material. Bé, Vicent, vos acabeu de veure reunits, ja ho teniu tot preparat. Com ha sigut aquest procés de crear la primera mascleta? Bueno, el procés es comença fa molts anys, perquè sempre tens la il·lusió d'un dia de la teua vida disparar en la plaça de l'Ajuntament. També m'han dit que enguany heu dedicat la mascleta a una fundació molt especial. Oh, ahir, si tinguera 2 cors, m'havies tocat l'altre. Sí, bueno, la fundació se diu Juntos por la Vida i portem ja 25 anys de camí. Durante 25 años, nuestra fundación ha dedicado a traer los niños de zona de Chernóbil y últimos 2 veranos los niños de la zona de la guerra de Donbass. Y también quiero decir que tercer fallas, que las familias valencianas traen los niños de Ucrania para conocer vuestras tradiciones, vuestras costumbres. Los niños ven esta fiesta maravillosa. Si aconseguim una sola família que vulgui acollir a un xiquet, ha valgut la pena. Vicent, Dani, preparats per a la primera de moltes mascletaes? Preparats! Bé, preparats per a desmuntar, realment. És una llàstima.
Pobrets. I estem mirant aquestes imatges... Si no sapigueren què fa vent, pensarien que és un fantasma, com el que tu portes a la camiseta. El moment del desmuntatge, com comentaves, Carol, no ho hem vist mai en la vida en directe i és una realitat, és una festa de primavera i té aquestes coses, que plou i que fa vent, i que estem tots disgustats, però volem donar-li un poquet d'alegria també a la... Clar que sí, volem veure la part positiva, que és veure eixa desmuntar, Clar, no ho hem vist mai. Desmuntadors, que no ho han vist mai, i segurament ahir a les portes de la Gàbia hi havia familiars, amics dels pirotècnics que han vingut a posta, clar, des d'Alfarrasí. Quan jo m'he arrimat n'hi havia moltíssima gent que donant apoyo i suport a l'empresa perquè és molt cru, damunt estrenant-se, per favor, pobrets. Vos pareix si anem a la porta de la Gàbia, precisament, on està la nostra companya Rosa Porta, i ens pot portar, mai millor dit, els testimonis de la gent que s'ha quedat espagaeta ahí en la porta. Lo que estan fent és llevant l'estupid. Ara ens explicarà tot el procés. Endavant, Rosa. Estan una miqueta despagades perquè venien a veure els seus amics de la pirotècnia, però no patiu, que tenen plan per a continuar tota la vesprada si cal, perquè mireu, ara jo vos contaré, mira. Estic ara mateix en Anna, en Amparo i en Rosa, que elles coneixen a la pirotècnia Tamarit perquè són de les festes d'on? De Montanejos, i ell mos fa la traca allí. Entonces, tots els anys mos fa la traca. I enguany havíeu dit, se'n venim? Claro, només vam enterar que estava ella així, enseguida se n'han vingut. Rosa ho ha mogut, i Amparo ho ha mogut i pa que sí. Però hem de dir una cosa, no t'enfades, però vaig a dir-ho. Anna estava al dentista. Ha demanat al dentista que la colara una miqueta per a poder arribar a temps. Claro, és que si no la meva amiga estava esperamos. A la una allí, jo que era menys 20 i encara estava allí, tranquil·la que plegués hora. Vaig a preguntar-li a Amparo, que assegura que ho ha remenejat tot. Amparo, heu vingut totes convollades? Totes convollades, que te pareixen despago, me seran. I ara què fem? Els ajudem? ¿A qué? No, a desmuntar, no sé. No, ja està desmuntat. Ja està desmuntat. Però vosaltres, no n'hi ha mascletada, però la festa continua. Hombre, i tant, se n'hem a dinar. Quin era el plan? A casa no se n'hem a tornar, no. Se n'hem a dinar. I al cine no, perquè ja no ens dona temps, sinó al cine també. Però quina pel·li volem veure, Rosa? Arribeu, serà a les 4. Quina pel·li? No tinc ni idea. Quina pel·lícula volíem veure? Com tenim permís dels homes, se'n podem anar on vulguem. Ah, molt bé. Que diu que els homes han donat permís i Rosa comptam. I sense permís també amb el comboi. Tenim moltíssima il·lusió en veure a Dani, així que és la primera vegada que ve, i diguérem, bueno, pues anem a veure-lo, a veure com queda, perquè resulta que en el poble estem supercontentes en ell. Mos dispara tots els anys en la festa de la Molts Emparats, que són clavarieses d'allí de Montanejos. I nada, pues hem vingut a veure-lo molt despago perquè no se fa, però bueno, se n'anirem a dinar i si és precisa per anar. Però no patiu, perquè probablement dispara un altre dia i podran fer comboi un altre dia. Això segura, això segura. Que aprofiten que vas a fer compres, que la ciutat està molt bé. A dinar i a bufar. A dinar. Ferran, Carolina, jo només vos dic una coseta. A l'amiga del costat, digues. El dentista, que és que estava preocupat jo, què li ha dit el dentista? Tot bé? Ara li ho preguntarem, el dentista tot bé? Todo muy bien. Diu, és que tinc que fer bé d'una, si no que... No te preocupes que no faràs tard, ni no fer tard. La primera, de dir que estaven així ben pronte, això també és de veritat. A la una estàvem així? A la una, imagina't. Pues dale, a dinar, al cine o al teatre, moltíssimes ofertes que té València, que disfruten. Gràcies, Rosa. Connectem amb tu d'ací un ratet. Com dèiem, quina llàstima, com estaven desmuntant, estaves explicant ara mateixa que estaven deslligant. Si fiquem imatges, vos puc explicar el que estan fent, i és que n'hi ha, o sigui, són uns grupos, són unes tires, que després, quan ho muntem damunt de la corda, agarrem la metxa, l'estupí, i ho comuniquem. Entonces, ara, veus conforme estan, són unes tires, i ells el que tenen que fer és ara llevar la metxa que comunica una tira en una altra, desmuntar-ho, perquè va per tires per grupos o les tires de terremoto. Veus conforme està el fardet fet? I l'altre, la metxeta, estan desnugando, perquè, clar, no pots emportar-te-ho tot en un fardo. I van ahir sense res, vull dir, no preneu cap tipus de mesura de seguretat en quant a, no sé, Nosaltres portem roba de cotó, les sabates, les que ens mana el reglament, doncs mira, el xic està replegant el terremoto, una tira de terremoto, i l'altre està desnugando perquè l'altre el puga... Quan sap Reyes, hem de recordar a l'audiència que anem a tindre Reyes tots els dies de les mascletades per a comentar-nos els aspectes tècnics i per a donar-nos aquesta valoració de la qual avui t'ha salvat.
I a Marina Civera també, que la tindrem 5 dies de falles amb nosaltres, que està molt bé per a comentar els millors moments. Avui que no compta, Marina. Marina, avui no compta, has de vindre 6 dies més, perquè este no compta. Igual que a veure si te compensen esta mascleta, compensa jo un dia també. Exacte, perquè a veure com fan esta mascleta, això no sé com es decidís, perquè... Normalment, a veure, jo m'ha passat d'un any que van fer el terrestre, l'altre que se va suspendre per un atemptat, entonces esperen que acabi el cicle faller normalment, i després perquè si n'hi ha algun altre que ha tingut algun altercat, doncs ells ja valoren o fer-ho després o fer per la Mare de Déu dels Desemparats. O sigui que n'hi ha diverses opcions. Marina, com va ser? Escoltat, no sé jo si serà veritat o no, però m'havien dit que potser volien compensar, com estan fent mascletes per la nit, ara els dissabtes també de falles, compensar i fer-ne una també un divendres. Potser potser no sé jo si serà veritat o no, però a mi m'encantaria perquè les de nit també sí m'encanten. Sí, són molt bones. A veure si fora així també i tenim un poc més de... Però clar, hi haurà diferència, no?, entre mascleta de dia i mascleta de nit. Igual esta l'haurien de readaptar. La base terrestre és la mateixa, l'únic que en la de nit, en vez de tirar tro d'avís, tires tro d'avís i carcassa. Marina, que ens conte després com va ser la seva primera mascleta, un dia com ahir en aquest balcó de l'Ajuntament com a fallera major. I aquesta perspectiva, no? Ara fa un any, ahir la crida, com has viscut des de la perspectiva d'un any del teu regnat, m'imagino que molta emoció i més tranquil·litat també. Tranquil·lits estem nosaltres, però amb molts continguts, perquè després de publicitat anem a parlar amb Consuelo Llovell, que ens contarà com és sent després de veure la seva primera mascleta suspesa. Estarem en ella. Anem a publicitat, però aneu acostant-se, si podeu, així al set de Apunt, a la plaça de l'Ajuntament, perquè tenim 2 mocaors fallers per a sortejar. El primer que vinga i diga desmuntar a punt, li'n donem. Vale? Fins ara, anem a publicitat, tornem de seguida. Com està aquesta plaça de buida? A les 2 es produiria aquesta segona mascleta que finalment, per causes meteorològiques, per el fort vent, mireu la melena, ratxes de vent molt fortes han fet que se suspenga aquesta segona mascleta, però igualment tenim programa i tenim entrevistades de luxe. I reaccions, reaccions a este contratemps que ens ha passat avui per aquestes ràfegues de vent, i també protagonistes de la festa, que ahir van viure un dia molt intens. Estic parlant de Consuelo Llovell i de Carla Garcia, després de la seva crida fantàstica que van viure en directe. Molta gent, per cert. Molt emocionant, Gràcies per estar amb nosaltres. I volem veure quines són les seves reaccions. Sònia, conta'ns com estan Carla i Consuelo en aquests moments després de suspendre la mascleta. Jo podria imaginar-me com es senten, però quasi millor preguntar-los-ho a elles mateix, que estan ací acompanyant-me i que avui és un dia una miqueta agredolç, perquè continua la festa fallera, estem vivint les falles a tope, veritat, Carla, però estem una miqueta tristos. S'ha suspès esta mascleta de Tamarit. Sí, és una sensació un poquet rara, no?, perquè ja estem en falles, no? La nostra festa ja ha començat, però aquesta mascleta, no?, que ens dona força a tots els valencians, s'ha suspès per el vent i, bueno, no passa res, altre dia es farà i Tamarit tindrà l'oportunitat de llançar-ho. I un dia més que viurem de falles, si s'ajorna per a un altre dia esta mascleta, no, Carla? Sí, s'ajorna un dia més de falles i un dia més de pólvora i de tot. Clar que sí, i d'emoció, perquè és que l'emoció que vau viure vosaltres ahir també va ser molt gran, per 2 bandes. En primer lloc, de matí, ací, a la plaça de l'Ajuntament, amb aquest senyor pirotècnic, que ja hi havia moltes ganes de sentir-lo, i a més per la vesprada, no? Com va ser la jornada d'ahir? Sí, va ser molt emocionant, no? Va ser un dia complet de moltíssimes emocions i molta felicitat de compartir-la, no?, amb la família, amb els amics i un somni fet realitat. I pel que fa a la crida? La crida al principi més nerviosa, no?, sobretot el moment d'arribar a les torres, perquè veus a molta gent, veus a gent que t'estima, estàs més nerviosa, no?, per com va ser el discurs, però ja una vegada puges i veus a la teua falla i a tots els fallers que estan ahí recolzant-se, pues, és increïble. Carla, i tu com vas viure aquest moment també de la crida? Perquè tu també el vas emocionar moltíssim. Sí, jo la veritat vaig arribar i em vaig ficar a plorar perquè Consuelo estava plorant. Si no, no haguera plorat. Que se mos ha posat plorona, Consuelo? Sí. I vam arribar i jo estava molt nerviosa perquè pensava que ho anava a fer mal i tenia molts nervis i la meva cor d'honor i Consuelo i la cor major em deia que ho anava a fer molt bé i això me tranquil·litzava. A més, vas fer una crida per a totes les juntes locals, veritat? Sí, que jo volia que tots continuaren sent fallers i així ha sigut.
Clar que sí. Moltíssimes gràcies, Consuelo, Carla, per acompanyar-nos este matí ací a la plaça de l'Ajuntament, tot i que no hem tingut, avui no hem pogut gaudir d'esta mascleta, però en tenim moltíssimes més per davant, així que vos deixo continuar gaudint del vostre dia, que a més crec que heu de parlar amb el pirotècnic. Moltíssimes gràcies, xiques. Moltes gràcies. Gràcies. Moltes gràcies. Enhorabona, per aquesta crida d'ahir. Enhorabona, sí. Nosaltres ens queda molt poc de programa per davant, però volíem presentar-los a un artista faller. Ell és Vicent Almela, el tenim així amb nosaltres i volíem fer-li una entrevista llarga i profunda, que vindràs un altre dia, perquè sobretot este any el retires, Vicent. Com és això? Sí, perquè uno se fa mayor. Però si estàs estupendo. Això vull jo, estar estupendo para quan me jubile. Mira. No esperar, no està jove, el DNI no mentís. Jo tinc ara 64 anys i compliré 65 en mayo. Com estic donant classe també en la FP d'Artistes Faller, pues aguantaré hasta acabar el curs i en juny ja toca fer uns altres coses, tampoc és... No se'n va un artista qualsevol, Carol, perquè és l'anomenat l'artista del còmic que va innovar estèticament en el món de les falles i dels monuments, que no és una cosa fàcil innovar en el món artesà, i tu ho has fet des de fa molts anys, des dels anys 70 que començares. Bueno, jo, en honor a la veritat, n'hi ha que dir que jo arribo a les falles infantils sobretot, en un moment que l'estil dominant és el tradicional, el valencià, en poques de canvi, ¿no? Y entonces el que verdaderamente innova es José Manuel Alares. Entonces, a partir de José Manuel Alares, Víctor Valero, jo... Mira, Vicent, quines ratxes de vent. Jo no sé si algun any has tingut algun problema amb meteorològic. Més d'un any. En les teues falles, sí, no? Més d'un any. Quin ha sigut així el més greu que recordes? Han hagut dos infantils que recient plantadetes ha vingut una ràfaga d'estes de vent i les ha volcat, no les ha trencat perquè estaven ben fetes, però el vent les ha volcat, entonces ja t'ha anul·lat tot, t'ha complicat tot el dia, no? El vent és el pitjor, no? Perquè avui en dia la pluja ja està tot preparat, o també... La pluja és mala, però el vent és el pitjor, el més perillós, no sols per al treball nostre, sinó també per a la gent. La gent passa per baix de les falles, tant en la plantada com quan estan plantades. Entonces, hi ha un perill gran quan hi ha vent. Vicent, t'acomiades com vas començar un projecte en el qual farà referència expressa a la primera falla plantada en 1976. Ni més ni menys. Pues sí, enguany, per casualitat, perquè me quirda un amic de la falla Bolseria, que és on jo vaig plantar la primera falleta, me va preguntar si jo coneixia algú per a fer-los la falleta infantil. Dic, home, jo me retiro enguany i vaig plantar allí la primera. Entonces jo crec, si voleu que vos la plante i tal, pues enseguida s'entenguerem i de fet, molt a gust, i a més s'ha fet una falla molt especial que encadena en aquella primera falleta. No serà l'única, en tens dos enguany? No, tinc una altra. La de Bolseria? I Sant Antoni de Xirivella, que també planté alguns anys allí, però la de Bolseria, la de Sant Antoni està molt bé també, que vaig a dir jo, però la que trenca el cercle, diguem, va ser Bolseria i és una qüestió molt personal, molt emocional i que jo m'he après d'una manera molt gran. Que importància la dels artistes fallers, Marina Civera, tant les mascletes, la pólvora, tot, però els artistes fallers per a la nostra festa. També és de veres que ja estem en falles, no? Portem ja diversos dies dient-ho, però encara no veiem aquestes falles plantades al carrer, que tenim tantes ganes de veure-les, i també el perill que tu dius del vent, que sempre és una cosa que es té en compte per a les plantades, sempre és un problema que tenim els fallers, no? De perdre les falles, o com tu dius, inclús que siga un perillós per a la gent. Però ja tenim ganes de que les traguen al carrer i gaudir del treball, i sobretot del teu últim treball, que enhorabona per retirar-te, que això significa que portes molts anys d'èxit i que ja te toca també descansar. Però retires del tot o estaràs així com a l'ombra? Un artista no retira segur del tot, Jo me retire com a artista de faller. El que no te dic és que a lo millor no vaig a plantar en algun amic, perquè això és com una droga i és un mono molt gran, ¿no? Entonces, tallar per l'ossar és difícil, ¿no? Entonces, jo l'afició per les falles i veure com va evolucionant
sobretot en les infantils, i seguir alguns artistes que vaig donar seguir i tallers tal, i classes i tots voldran aprendre, clar tot que sí. això pues, va continuar, no? I en més temps per fer unes altres coses. Vicente, ràpidament, abans d'anar-te'n, quantes falles has plantat i com deixes en aquests moments el gremi dels artistes fallers? En quina situació ens trobem? Bueno, falles entre falles grans infantils, fogueres grans i fogueres infantils, hi ha al voltant de 150 monuments. Bé, bon currículum. El gremi pues, està fent el que pot en una època que està molt difícil perquè estem fent més faena que mai en pressupostos de fa molt de temps. Bé, gràcies, Vicent, vine un Maria altre Vicent. dia, segur, Sí, segur. home, L'hem de tindre s'ho així mereix. a propet i Convidau. aprendre d'ell. Demà, tercera mascletà. Marina, t'esperem molt pront així en este programa Gràcies. especial mascletà. És demà la tercera i nosaltres anem a continuar Nosaltres anem treballant. perquè esta vespre tenim a punt directe, APD, a punt directe, després de l'informatiu Atrapa'm i el París de les Senyores, i estarem molt pendents d'aquestes ràfegues de vent que estan presents en la nostra comunitat. Així que gràcies i demà. Mascletà 3. Que ràpid que passa